La plaça de l'Església ha estat el punt de partida del cercavila dels Tres Tombs d'aquest diumenge a Corró de Vall, després de la missa de Sant Antoni a la parròquia de Santa Eulàlia i de repartir els tradicionals panets beneïts. El mossèn ha beneït els animals. Desenes de veïns no s'han perdut l'oportunitat de treure les seves mascotes al carrer. Bueno, hem vingut com és tradició a portar la gosseta que la beneixin. Como cada año pues hemos venido aquí a bendecirla. Y bueno, y nos gusta mucho seguir esta tradición de esta fiesta y aquí estamos con ella. Una vintena de cavalls, 16 carros i 16 tractors vinguts d'arreu de Catalunya han format part de la passada encapçalada pels abanderats, que ha desfilat pels principals carrers del centre. Enguany amb uns convidats ben especials, dos bous vinguts de Vic, uns animals poc habituals en aquest tipus de cercaviles. Tenim les hípiques del poble, la capitana doncs, també és d'aquí el poble, les abanderades són d'aquí el poble. És una il·lusió doncs, poder seguir les nostres tradicions, la cultura i les nostres tradicions. La rua ha acabat a la plaça de l'Ajuntament, on s'ha fet una degustació de borregos i vidols i el lliurament d'obsequis als participants.